Litoturia patrocina L'Orache. Bona vesprada, estem a les portes d'un cap de setmana, el 1 de febrer, on també el vent serà protagonista. A més, un vent que no serà tan càlid com avui o com ahir. Bufarà més del nord, vent de mestral, del nord-oest, que portarà una sensible baixada de temperatures. De l'horatge d'avui, poca cosa a destacar, només que hem començat el mes amb algun ruixat de caràcter dèbil que ha afectat zones de l'interior sud de València, les comarques del nord i centre d'Alacant, registres de precipitació que no han passat des de 2-3 litres per metre quadrat. A partir de migdia quedaven intervals de núvols, però també anava imposant-se el sol i el vent de ponent continuava deixant-se sentir, deixant les temperatures suaus, temperatures que no han pujat tant com les d'ahir, però tot i això encara trobem valors a un observatori que han arribat als 20 graus, a les rodalies de la ciutat de Castelló, en punts de la Safor o a l'extrem sud d'Alacant, a Pilar de l'Horadada, a Elx, a Orihuela, també han quedat entre els 20 i els 21 graus. La resta de zones del centre del litoral, temperatures entre els 17 i els 19 graus i en punts de l'interior, temperatures que sí que han notat aquesta baixada, aquest descens, situant-se en algun observatori per davall de 10 graus. Demà, eixe vent de mestral es deixarà sentir a tota la comunitat valenciana, portant núvols més abundants al nord de la comunitat, on no descartem algun ruixat de caràcter dèbil que seria en forma de neu al voltant de 900.000 metres a les rodalies del sistema ibèric. A la resta, alternança de núvols i clars de matí, ambient que anirà refrescant, anirà refredant conforme vaig avançant la jornada, baixaran les temperatures mínimes, però sobretot notarem el descens també de les temperatures màximes 2, 3, 4 graus respecte als valors d'avui, i encara de vesprada podria caure alguna volveta de neu a les muntanyes de Castelló. Situació meteorològica marcada per eixe descens de les temperatures, per eixe vent de mestral que accentuarà la sensació de fred. Demà, amb dificultat, les temperatures arribaran a 16, 17, 18 graus junt a la costa i en punts de l'interior serà on més notem eixe descens termomètric. Diumenge, encara un dia ben fresquet, encara de bon matí fins a migdia, primera hora d'esprada, el vent podrà bufar de mestral a les zones de més al nord de la comunitat, a la província de Castelló. A la resta anirà perdent força, fins i tot a migdia quedarà molt encalmat. Semblarà que el sol condueix una miqueta més, però les temperatures seran més baixes i dilluns, dimarts, dimecres, bona part de la pròxima setmana l'horatge serà anticiclònic, potser dilluns comencen la setmana amb temperatures fresquetes per la nit, però aniran pujant tots els dies durant el dia. Per tant, una nova setmana marcada per l'estabilitat. Litoturia ha patrocinado L'Orache.